He llegit fa poc, i això em mola bastant, que hi ha empreses que estan començant a reconsiderar el tema de les subscripcions i que podria ser, jo no anuncio res, però Microsoft, el nou Office de Microsoft tindrà llicència perpètua, que això significa que tu podràs pagar una vegada i tindràs el Microsoft Office per tota la vida, que és el que es feia abans de les subscripcions. Hi ha hagut una època, que això ja fa, no sé, ja fa uns anys que vaig predir que tindríem una època en la que tothom voldria fer subscripcions. Subscripcions per plataformes, subscripcions per programes, subscripcions per videojocs, subscripcions per veure pel·lis, subscripcions per tot. Tothom voldria la seva subscripció, inclús en el món no digital. Pagar el gimnàs, pagar el dentista, que tot sigui recurrent, que tu puguis anar pagant mensualitats o anualitats i en comptes de pagar quan ho necessites. Quan dius, ho vull, ho pago i fora. I això ha sigut, estem a l'època aquesta, estem a aquesta època en la que tots són subscripcions, tot és servei, o sigui, tot és pagar per serveis, vale? Però la tendència podria canviar els propers anys. Podria canviar gràcies i en major part gràcies a les intel·ligències artificials i sobretot perquè ara ja no és tan car moltes coses, al igual que jo ara puc fer aquí un directe i tenir càmera, vídeo, tenir el micro, tenir el no sé què i tal, i no m'he gastat molts diners per tenir això i molts menys diners t'has de gastar per segons quines coses, segons per quines empreses, segons pel volum que tinguin aquestes empreses, els hi sortirà més rentable poder tenir les coses propietàries que no pas serveis de subscripció, perquè al final, per exemple, Microsoft té l'Azure, ¿vale? L'Azure és el sistema que té Microsoft per tot el tema núvol, ¿vale? Tots els serveis de núvol, ja sigui d'Office, de correu, ja sigui de servidors online, ja sigui d'APIs. APIs són aquests serveis d'internet per enviar i rebre dades. Tot això ho té Azure. Amazon té Amazon Web Service i és exactament el mateix que Azure, però és d'Amazon, no? Llavors, cada companyia té els seus serveis i tenen empreses que paguen per aquest servei mensualment per poder-ho utilitzar, no? Jo tinc, per exemple, quan vaig estar treballant a 8TV, 8TV utilitzava el Workspace d'Amazon, de Google, ¿vale? Google Workspace, que és un servei en el que tens correu, tens Word, Excel, tens tots aquests serveis, tots integrats en el Google, no? Llavors, com que ets una empresa, aquesta empresa, per utilitzar el Workspace de Google, has de pagar per cada usuari. Si tens 5 usuaris, pagues cada mes 5 euros per usuari, pagues 25 euros al mes. Si tens 250 usuaris, 5 euros al mes, o potser t'ho rebaixen per volum, és igual. Cada mes pagues 5 vegades 250, pagues 1.250 euros al mes. Clar, arriba un moment en què si l'empresa és molt gran, potser mensualment estàs pagant una pasta, saps? I ara he parlat de Workspace de Google, que és molt poca cosa, però als Amazon Web Service o a l'Azure, segons quins serveis, per volum de gent que utilitza aquests serveis, pots arribar a pagar una pasta. Per exemple, Google Maps, si el vols integrar en una pàgina web, has de pagar també, segons el número de visites que tinguis. Si hi ha molta gent que utilitza aquell Google Maps, a partir de, no sé, si 100.000 visites o 100.000 impressions, comences a pagar per cada una de les impressions, no? Són preus que a petita escala, potser 2 o 3 euros al mes o a l'any o el que sigui, no et costa res i és barat. Però segons quines empreses grans, depèn de quina pasta, depèn de quins serveis, la pasta és molt gran. Llavors, si has de pagar molts diners, potser et serveix agafar i dir, m'ho faig jo i així no he de pagar res. O sigui, pago una vegada, no? Em faig jo el meu propi servei, em faig jo el meu propi programa, el pago un cop, el tinc per tota la vida. I el mateix passa amb empreses molt petites. Potser una empresa molt petita no li suposa una despesa molt gran utilitzar l'Office 365 i diu, a veure, nosaltres som 2 persones,
ara hem de pagar l'Office 365 cada mes i és una pasta. Potser em serveix millor comprar a l'Office, tenir-lo per sempre, per tota la vida, pago una vegada i ja està, saps? Ja el tinc per vida. No tinc les actualitzacions. Ok, sortirà una nova versió que tindrà X millores i no les tindré. I si les necessito, l'hauré de tornar a pagar. Però m'asseguro de no haver de tenir aquest pagament recurrent durant els mesos i els anys, no? I jo no vull dir res, però a mi em dóna la sensació que en els propers anys, 2025, 2026, ja cap al 2030, hi haurà moltes empreses que posaran les opcions de pagament una sola vegada i tenir propietat, la propietat d'això, I hi haurà una tendència en segons alguns sectors i tal, que hi haurà molta gent que es farà els seus propis programes perquè és molt més barat, perquè al final ara mateix la tecnologia avança d'una manera molt ràpida i exponencial amb intel·ligència artificial i altres tecnologies, com perquè tu mateix puguis crear-te les teves pròpies plataformes i no haver de pagar ningú. I les altres opcions és que les empreses que tenen subscripcions vegin que és necessari obrir aquest tipus de pagament únic per a aquesta gent que o tirarà per fer-s'ho seu o no tindran diners per pagar el que valen les subscripcions. Així que jo crec que veurem un canvi de tendència, o com a mínim veurem que sortirà aquesta opció i que anirà agafant molta gent que li anirà bé. Vull dir que optarà